2004 i 2016, les exportacions de moda s'han duplicat. El 65% de les nostres exportacions tenen com destí Europa, però hi ha encara un munt de mercats extracomunitaris per explorar i créixer. La passarel·la i el 080 Barcelona Fashion Showroom són instruments essencials per arribar-hi. Darrere del 080 Barcelona Fashion hi ha creadors i empreses del país. I per això li donem suport. I és necessari donar suport als creadors i a les empreses del país. Les dosis, innovació, internacionalització. I això ens portarà a tot aquell objectiu que volem, que és la ocupació.